esport i titulada en cuina naturista i terapèutica. Professora a la Universitat Internacional al grau d'Educació Física i té la seva pròpia empresa, Vitampleni, on es dedica a crear contingut per a empreses d'alimentació, fer tallers d'alimentació saludable a l'aula de cuina i fa assessoraments alimentaris personalitzats fent equip amb la nutricionista del seu centre. Es defineix com a educadora alimentària perquè creu fermament que la millor manera d'estar més sa és estar informat i l'arma més potent n'és la pedagogia i per això dedica molt de temps a la divulgació de continguts per diferents vies comunicatives. Sport Young Cook és un llibre fruit del programa YouTube que porta el mateix nom. L'objectiu és apropar la cuina fàcil i saludable als esportistes i demostrar amb exemples d'esportistes de renom que l'única manera de rendir al màxim és estar sa i això passa per cuinar molt bé l'alimentació. Gràcies. Doncs bueno, això, l'única manera de rendir al màxim és estar sa, no? Això és el que jo sempre predico d'alguna manera i per això vaig crear el programa aquest de l'Esport Young Cook, que al principi, quan el Pere introduir, és fruit d'un programa YouTube que vaig fer per una empresa, per Natursoi, que és una empresa d'alimentació ecològica i saludable, però el que volíem una mica era apropar l'alimentació saludable al món de l'esport també. Perquè jo ja quan vaig estudiar INEM tenia la sensació que els esportistes ens havíem de suplementar de sèrie, ens havíem de prendre complements alimentaris processats i industrialitzats de sèrie i tot era com molt artificial. I clar, una persona com jo, que m'encantava la natura, que tenia una concepció de vida també més naturista, doncs no era coherent amb tot això del que m'estaven venent. De fet, recordo a la facultat, quan vaig cursar nutrició esportiva, que era una assignatura optativa, llavors, no sé ara com estarà, que ja el tercer dia ja ens estaven parlant de marques, d'isotònics, de pastilletes, i vaig dir, ui, aquí s'ha de fer un canvi. Aleshores vaig estar buscant bastanta bibliografia i no en vaig trobar. De fet, els americans, que són els reis, els pioners en tot de tema d'esports, són els que els agrada més les pastilletes, els polvos, les begudes de colors, i vaig dir, ui, per aquí no hem de tirar. I aleshores el que vaig fer és formar-me pel meu compte en cuina i alimentació naturista i em vaig treure el títol generalista de cuina naturista i a partir d'aquí amb la meva formació esportiva i la meva formació de cuina doncs ho vaig anar adaptant. Clar, fruit d'això, el típic, no? Primer comences per al teu centre excursionista, ostres, a veure com has fet aquestes barretes, ensenya-m'ho, i al final va anar fent així fins que es va crear un projecte propi que és Vitampleni, on fem diferents tallers i pedagogia d'alimentació saludable. Però clar, al final quan fas tallers arribes a les 15 o 20 persones que hi ha allà, quan fas xerrada amb les persones que venen, però si vols divulgar a grans masses has d'arribar a les xarxes. I aquí va ser quan vam crear aquest projecte que va començar en vídeo i després ha acabat en llibre per poder arribar a la gent en general. Com va sorgir això? Això va sorgir a la Cerdanya, justament, que hi ha l'Eduard aquí, amb l'Emma Roca, un dia que vam quedar, no recordo exactament per què, però recordo que vam anar a fer raquetes de neu, això sí, i quan vam tornar estàvem a la cuina de casa seva i em va dir, ostres Astrid, no sé el que hi haurà a la nevera, a veure què dinem, tu que hi entens d'aquestes coses, a veure com ens ho fes. I sé que vam obrir la nevera i ella venia d'estar temps fora perquè havia estat competint a l'estranger i hi havia 4 coses i vaig dir, doncs mira, amb això i amb això ens enxaponem una recuperació de conya. I va dir, nena, tu això no t'ho pots guardar per tu, ho has de compartir. Diu, si vols, la idea va ser d'ella de fer, si vols fer un vídeo, jo m'ofereixo per fer-lo amb tu, diu, i ho expliquem a tothom. Bueno, això es va quedar com un comentari, després a casa jo rumiant, vaig dir, escolta, per què només un vídeo, o només un capítol, no? Per què només? Tenim un munt d'esportistes formidables a casa nostra, a Catalunya tenim campions del món en moltíssimes disciplines esportives, i llavors pensava que valia la pena aprofitar-nos de l'experiència de tots aquests esportistes, que n'hi ha molts que es cuiden molt i que mengen molt bé. I el llibre precisament és això, és amb l'objectiu de fer pedagogia d'hàbits saludables, un llibre molt pràctic, penso que es llegeix molt fàcil i molt ràpidament, tampoc és un llibre complex, pretenia arribar a tots els públics, i el llibre és molt pràctic perquè té receptes, perquè ja no només per la meva formació en cuina, i també perquè m'agrada, sinó perquè si nosaltres volem menjar sa, l'única manera és arremangar-se una mica i cuinar. Més o menys, no cal ser un gran xef, no cal passar-s'hi moltes hores, però no podem menjar sa i tirar de processats i d'aliments industrialitzats
I aleshores aquí estava una mica, donar aquesta practicitat, aquestes eines que són les receptes. I aquí concretament n'hi ha 33 diferents capítols amb diferents tòpics. Anem a repassar-los una miqueta. Per exemple, el primer el vaig fer amb una triatleta que l'any abans o un parell d'anys abans del projecte ella havia sigut alumna meva a la facultat, jo dono classes a educació física, i ella en les classes m'havia comentat que era vegetariana. I clar, una triatleta vegetariana doncs em va cridar lleugerament l'atenció. Clar, ara ja, en aquests últims anys ha començat a sortir a la llum molta gent que tira cap a aquestes alimentacions, però quan vaig crear el projecte en vídeo, que d'això ja fa uns anys, ningú parlava d'això i en el món de l'esport era com una mica intocable, perquè era un triatleta, que són 3 esports bastant exigents, córrer, bicicleta i nedar, no consumir proteïna animal, era com, ostres, i com ho fa per muscular, i com ho fa per recuperar. Ella no era una persona que feia podis, ni era massa de bons resultats, però sí que ho podia portar a terme i tenia ganes d'explicar la seva història. La Míriam, a més, és una triatleta que té moltíssima popularitat, sobretot a Instagram, perquè és una persona que li agrada penjar fotos de com entrena, com menja, i ha aconseguit no sé quants milions de seguidors té ja, i aleshores vam fer aquest primer vídeo amb ella. Aquí el que explicàvem és això, no cal que tothom sigui vegetarià, òbviament, però sí que fem una mica massa d'abús de la carn. Jo crec que el nostre país és fruit d'una postguerra molt dura on ens va faltar molt de menjar. Aleshores, vam estar en un moment on, com que faltava molt menjar i després ha hagut una abundància, hi ha una generació en el nostre país que li dona la sensació que si no hi ha pa i no hi ha carn i no hi ha llet a casa, no estem donant bona alimentació. I aleshores la carn és present en molts àpats i no sempre és necessària i imprescindible. Hi ha opcions de proteïna vegetal boníssima que ens donen moltes més qualitats, com per exemple el llegum. La soja és el llegum per excel·lència, és cert, però hi ha molts tipus de llegum, aquí tenim molta tradició de cuinar-los i el podem menjar. Què ens dona de millor la proteïna vegetal? Doncs que no té greixos afegits, perquè no ens estem menjant un animal, ens estem menjant un vegetal. I per tant, doncs, són millors, més digeribles perquè no té grasses i ens ajuda a recuperar-nos també si en anem consumint habitualment. I això és el que explicava una mica el capítol de la Míriam. Amb l'Emma Roca, que era de justícia, que formés part del projecte i que també estigués en els vídeos i en el llibre, doncs com a impulsora sense voler d'aquest projecte, amb ella vam parlar dels carbohidrats. Ella és una ultrafondista, el que vol dir que està, no sé, fins a 30 hores pot estar corrent, depèn de la llargada de la competició, i volia trencar una mica els mites del tema carbohidrats, perquè hi havia la sensació, almenys jo quan vaig estudiar a INEF, molts companys meus estaven com obsessionats amb estar menjant pasta tot el dia, pasta, pasta i pasta, i així treien l'energia. I de carbohidrats n'hi ha altres verdures, n'hi ha cereals, però és bo menjar-se el cereal sencer, sigui cuinat o sigui en cru, però el cas és que va més enllà de la pasta els carbohidrats que mengem. Aquí ho explico una miqueta, explico els 2 tipus de carbohidrats que hi ha i quina és la manera millor de menjar-ho per abans o per durant l'esport. Ara amb les llargues distàncies ens trobem que estan tanta estona fent exercici o si anem a fer una travessa, doncs que és necessari consumir algun aliment en el durant, perquè si no et quedes sense energia. I clar, què és el que hem de menjar per poder tenir prou energia? Amb en Ferran Latorre, que és un alpinista prou reconegut al nostre país, amb més de 30 anys d'experiència a l'Himalaya i fent ja gairebé, no sé, que li queden dos pics, em sembla, o un, no sé si l'Everest hi ha algun més, no? Li queda per arribar a fer tots els 14-8 mils del món. Clar, ella era una persona que m'interessava molt, perquè amb tota la seva vida esportiva tan longeva, doncs havíem de veure què coi menjava aquest home per mantenir-se en forma i seguir amb aquests èxits esportius en el seu camp. I ell em va explicar una cosa que ho havia après a l'Orient, no? A l'Orient tenen una concepció diferent de l'alimentació, jo després vaig estudiar cuina japonesa i també ho vaig aprendre, però ells tenen en compte l'alimentació com alguna cosa més que nutrir-se i omplir-se la panxa, sinó que realment l'alimentació et pot canviar l'estat d'ànim, et pot canviar la salut, i consideren que hi ha molts aliments que són terapèutics.
fet en el vídeo del Ferran Latorre i és una de les receptes del llibre, cuinem aquesta mongeta que hi ha aquí baix, s'assembla molt a un frijol sud-americà, però és una mongeta suki, que és d'origen justament de l'Himalaya, tot i que al Japó es consumeix moltíssim, i la consideren terapèutica pel ronyó, que és un òrgan, curiosament, que els esportistes tendim a tenir bastant atrofiat, ja sigui per deshidratacions que patim o perquè consumim molts tòxics, i clar, el ronyó és un òrgan que els ha de filtrar tots i el tenim bastant matxacat, amb la qual cosa és una mongeta molt interessant per qualsevol esportista de llargues distàncies o de mitges distàncies. I explico una miqueta que l'alimentació és això, no? Més enllà de nutrir-se, sinó també d'estar en pau amb allò que menges i també de la part més conscient. L'altre capítol és amb l'Agustí Roc, que jo admiro moltíssim, va tenir una època brutal, va fer campió del món diverses vegades seguides, campió d'Espanya, també en diferents disciplines, amb esquí de muntanya, en quilòmetres vertical corrent. Clar, una persona que havia triomfat tant i que encara ara, quan va a les competicions, dona guerra als nanos més joves, malgrat que ja fa uns anys que ja està, era com, Agustí, quin és el truc? Clar, ell em deia, el truc està en ser constant, en poder estar cada dia menjant sa. No és qüestió de només vigilar-se què menges abans de fer activitat física o en el moment durant si és una competició més llarga, sinó en poder canviar realment l'hàbit i aconseguir que aquesta alimentació saludable sigui de cada dia, que no sigui en períodes, perquè si no, si hem de fer dietes concretes per moments concrets de la nostra vida com a esportistes, al final ens en cansarem i no podem estar en dieta permanentment. I aquí, en aquest capítol, el que intentava una mica explicar jo és justament això, que el que hem de fer és aprendre a menjar bé, però per no haver de fer dieta mai més, sinó perquè ja tinguem com integrat què vol dir menjar sa, quins són els aliments que ens ajuden a ser més rendibles, més rentables en el món de l'esport i per tant era la manera de consolidar una alimentació saludable. Amb en Jaume Leiva, que ara va fer molt bon resultat a la mitja marató de Barcelona, en Jaume és de Terrassa, un atleta formidable i una millor persona encara, a mi em va encantar conèixer-lo. Jo el vaig anar a conèixer perquè he tingut corredors que a la consulta assessorats que ell n'és el seu entrenador, però personalment no el coneixia i la veritat que quan el vaig conèixer em va agradar moltíssim perquè vaig descobrir que era una persona supersensibilitzada en el tema de salut. Ell havia tingut diversos problemes i fruit d'això era una persona molt preocupada. I aquí ella ens ensenya una recepta que jo he divulgat moltíssim i que em promoc molt, sobretot també pels qui sou pares amb els nens, que és la granola. La granola, que ara us explico el que és. Resulta que se'ns ha venut sempre que hem d'esmorzar cereals, és cert, però tots els cereals que ens trobem al súper amb càpsules industrialitzats van amb un gramatge de sucre brutal, que gairebé hi ha més sucre que cereal. Aleshores, en Jaume ens va ensenyar a fer una granola, que és una opció a aquests cereals de capsa. Penseu que la indústria què és el que vol? Que aquell aliment estigui bo. Li és igual la salut de nosaltres, nosaltres que hem de ser crítics, diguem, amb aquest producte. I nosaltres tenim més papil·les degustatives de gust dolç. Ens encanta el dolç. Per tant, com més dolç sigui aquell aliment, més ens enganxa, més ens ve de gust comprar-lo i més ens ve de gust menjar-lo. I això és el que passa amb molts aliments processats, però els cereals anem amb ells. I clar, jo estava realment preocupada, jo també soc mare, tinc 3 fills, i clar, si cada dia li estic donant cereals ensucrats als meus fills, són uns grams de sucre cada dia, que al final això tindrà una repercussió tòxica sobre el seu cos. Llavors, aquesta opció són uns cereals que et fas tu mateix, és una recepta superfàcil, que a més la pots fer en gran massa, ho tanques amb un pot hermètic, ja sigui de rosca o d'aquests que tanca així a pressió, i ho tens allà fins que no se t'acaba, que no ho tornes a fer. És tan senzill com comprar flocs de cereals naturals, si pot ser ecològics millor, ho barreges amb els fruits secs i fruits deshidratats que a tu t'agrada, li poses una mica de mel, si et ve de gust endolcir-ho una mica, i una grassa saludable, com un oli de coco, i allò ho tens 40 minuts al forn, perquè aquells flocs no te'ls hagis de menjar crus, són més digestius cuinats, ho vas remenant de tant en tant, i és així de senzill, Pots fer-ne una plata gran i guardar-ho.
Doncs això tan senzill és una que acostumem a aconsellar moltíssim perquè tinguin un repús per esmorzar bé, ja no només els esportistes, sinó totes les persones que vulguin estar sanes. I els nens també estan inclosos i en general els agrada, es poden barrejar amb iogurt, amb la crema de civada, amb el que es vulgui. Doncs bé, també aquí en el capítol explico molt bé el valor nutritiu de la civada, l'avena en castellano, que als països del nord i a Escòcia ja n'hi diuen el cereal del guerrer, perquè és aquest cereal que és tan energètic però alhora té una digestibilitat molt bona. Per tant, és un recurs molt interessant, sobretot per la gent que busca menjar sa i menjar energètic. Té una mica de gluten, això sí que és veritat, les persones que són celíaques no en poden menjar, però pels altres és un bon recurs diari. Amb l'Ona Carbonell, que em va agradar molt parlar amb ella perquè la veritat que va ser una esportista que em va sorprendre bastant. Clar, ella ho comentava, no? Diu, clar, jo porto molts anys de carrera esportiva, a més en l'alt rendiment més top, perquè són diverses olimpiades seguides, diversos campionats del món seguits i encara està, de fet, en la més élite. Clar, què és el que passa? Ella ens ho deia, no? Els nostres programes d'alt rendiment, ella està entrenant al CAR de Sant Cugat, al final, si aquí ens fan una dieta especial a esportistes per competicions, jo que tinc una època de competició 10 mesos de 12, jo no puc estar 10 mesos a dieta per esportista. El que necessito al final és menjar de tot. I ella deia això, no? El meu truc és que jo menjo de tot, que menjo variat. I aquí donàvem un petit truquillo, que era que per menjar variat el que havíem de fer és vigilar que en cada plat hi hagués com a mínim 3 colors. Perquè al final els colors tenen una relació directa sobre els nutrients. És a dir, una pastanaga és carbassa perquè té beta-carotens, uns espinacs són verds perquè té aquesta clorofila. I cada nutrient ens aporta unes capacitats diferents en el nostre cos, unes qualitats diferents. I per tant, si garantim que hi ha en el nostre plat, en cada àpat que fem, com a mínim 3 colors diferents, doncs estem aconseguint realment que sigui un plat variat en quant a vitamines i en quant a diferents nutrients. I a través d'aquests trucs, l'Ona ens explicava com ella menjava i com podíem aconseguir una alimentació saludable en el dia. Bé, amb aquests dos esportistes que són uns cracs, són poc mediàtics perquè el seu esport és poc reconegut, són esportistes de piragua d'aigües braves, de K2 concretament, i ells tenen unes competicions molt curtes. La seva competició dura entre 5 i 7 minuts. Es tracta de passar un circuit tancat amb unes balises i clar, ens deien, què ens passa amb els sucres, no? Molts esportistes diuen, quan volem alguna cosa energètic hem de consumir aquests sucres o aquests gels o aquests tipus de complements alimentaris que són molt dolços i aleshores ens donen un xute d'energia. Però mai saps com serà l'absorció del teu cos i si realment me l'haig de prendre en un minut o en un altre perquè el nostre cos va reaccionant diferent. Clar, ells s'havien adonat que aquests complements tan dolços amb tant de sucre els reaccionaven de diferents maneres segons com ells estaven, el clima que hi havia. Aleshores, era molt complicat determinar quin era el moment exacte i a vegades inclús els havia sigut perjudicial perquè s'ho prenien en un moment on els donava el subidon i encara no havien sortit i aleshores a mitja competició tenien la baixada de sucres perquè ja sabeu que els sucres tant ens dona aquesta pujada d'ànims com després ens dona una davallada, no? I aleshores, clar, a mitja competició teníem aquesta davallada i nosaltres amb els 7 minuts ens ho juguem tots. Si en quedem sense energia a mitja competició, se'ns acaba, no? Aquella competició la caguem. I aleshores buscaven alternatives al sucre. Aquí parlem d'un aliment concret que és el sirope d'agave o xarop d'atzavara, en català, però hi ha altres alternatives. Hi ha les melasses de cereals, a vegades la mel, també hi ha gent que en viu, i depèn del grau de fructosa que portin, doncs ens donen més pujada i més baixada o tenen una absorció més lenta. Doncs bé, el que feia aquí és una mica parlar d'aquests pics i baixades energètiques i també d'altres opcions al sucre. Amb l'Helena Congost, que just després del programa, just després que sortís el llibre, se'n va anar als Jocs Paralímpics i va fer la medalla d'or. Ella és discapacitada visual, només té un 10% de visió, ho té de naixement, però corre sense guia. O sigui, és una passada aquesta noia, aquest esperit de superació i té les coses superclares. Si una cosa vaig aprendre fent
fent aquest projecte és que darrere d'un gran esportista hi ha una gran persona, amb moltes inquietuds i amb molta vida viscuda. No? L'Helena és vegana. Vegana vol dir que no menja res d'origen animal, ni la mel, ni els ous, ni la llet, res. Ja va més enllà de menjar-se animal mort, sinó que res que derivi de l'animal. Però tot i així és maratoniana, per tant fa un esport i una disciplina de marató bastant exigent i a més aconsegueix molt bons resultats, perquè malgrat que ha de competir en Paralímpics per la seva deficiència visual, amb el resultat que té en mitja marató o en marató, molts corredors el voldrien, d'acord? Per tant, ella ens demostra que malgrat no consumir res animal, pot aconseguir bons resultats. Com ho aconsegueix? Doncs ella ho té molt clar, que la gràcia està en assessorar-se i en portar una alimentació ben ordenada. I concretament ella ens va parlar de la part de la recuperació, perquè és molt habitual en el món de l'esport que els batuts de recuperació la gent se'ls pren amb una espècie de pols que es compren, que no sé si ho heu vist mai, en una secció d'esportistes que hi ha un munt de pots enormes, dins hi ha com uns polvos que gairebé tots provenen de llet deshidratada, de sueros de llet. Ella, com que és vegana, tot això no en pren i ha buscat alternatives amb proteïnes vegetals. Aquí parlàvem de les llavors de chia, però en el llibre també us comento altres proteïnes vegetals molt absorbibles, com l'arrel de maca, com les llavors de cànem, perquè sabíeu que és possible més enllà de tot el que és animal. Ens embruten molt menys fetge i ronyons, són d'una absorció més lenta, però si sou constants, la veritat és que el cos ho acaba absorbint igual i és una alimentació molt més neta. Al final ets bastant més sa i per tant ets rentable. I aquí en el llibre ofereixo algunes receptes que són opcions de batuts de recuperació saludables, sense necessitat de consumir aquells processats. En Marcel Zamora, un gran triatleta, una llegenda del triatló de fet per al nostre país, un crac, ell ens deia que passava molts mesos fora de casa, que de fet a casa ja estava molt poc durant l'any, i per tant li era a vegades complicat tenir una mica de rutines d'alimentació. Però ell justament ens demostra, després de tots els anys que fa que competeix, que menjar sa no és difícil tampoc, i que tampoc cal ser un gran xef, i que tampoc cal ser com molt sacrificat, menjant-te les coses per obligació, pràcticament. Ell, de fet, ens va demostrar que es pot fer un fast food, un menjar ràpid, molt saludable. I vam cuinar un burger, el tenim aquí baix, amb una hamburguesa vegetal, això sí, i va fer un ketchup de remolatxa, sense gens de sucre. Ja sabeu que el ketchup, la recepta del ketchup és pràcticament la meitat sucre i la resta, l'ingredient del tomàquet i el que sigui. En aquest cas, només li vam posar la remolatxa, que amb la seva fructosa pròpia de la verdura ja quedava dolç i va quedar superbo. I una mica l'objectiu d'aquest capítol era aquest, dir que per menjar sa has de buscar la manera de fer-ho fàcil i de fer-ho ràpid, no molt elaborat, perquè si no acabaràs tirant a lo més fàcil no sa, que és el processat, el perllongat, d'acord? I que l'únic que s'havia de tenir eren recursos de receptes xules i divertides, però que també fossin sanes per poder-ho dur a terme. La Laura Hugué, que és una esportista d'Igualada, tot i que vivia en un poble del Pirineu, la Laura tenia el seu propi hort i cultivaven les seves pròpies verdures i alguna fruita, també teníem algun arbre fruiter per allà, i tenien fins i tot les seves gallines. I consumien els seus ous i es mataven els seus pollastres i ells intentaven ser el màxim d'autosuficients possible. I clar, ell ens va ensenyar que ella deia, jo no li tiro verí a les meves verdures, que es referia als pesticides o als abonaments químics, i així aconseguia realment que tota aquella verdura estigués menys modificada i fos més nutritiva, perquè els abonaments químics, quan els hi tirem, inhibeixen molts efectes nutritius de les verdures, com per exemple els minerals, i està demostrat científicament, això no ho dic jo, això hi ha estudis, que totes aquelles verdures i fruites que són de cultiu orgànic, d'agricultura ecològica, tenen una concentració més alta de minerals. Per la qual els minerals, que són importantíssims per l'esportista, sobretot aquell que pateix rampes, doncs és interessant tirar cap a aquesta alimentació. Ella ens ho explicava aquí i vam fer uns pinxos amb un tempeh, que és una proteïna de soja molt resultons i ens va anar molt bé. I per últim, l'últim esportista que surt en el llibre és l'Anna Comet, una esportista bigatana que
que és una crac, ella és periodista, és traductora, és professora d'un centre i a més doncs, tot això ho coordina amb la seva vida esportiva, que no és poc, ha fet coses molt xules. I ella justament és celíaca. Ella es va posar en contacte amb mi fa anys, quan jo era directora de la fundació, i em va explicar doncs, que no es trobava bé, que no recuperava, que estava sempre cansada, que tenia uns mal de panxa terribles des que era petita, que no sabia molt bé què li passava, fins que al final li va sortir fins i tot una úlcera a l'estómac, amb la qual cosa hi havia algun problema però no li acabaven de detectar quin. Al final li va sortir celiaquia i ella l'únic que no podia menjar era gluten, que és una part proteica que tenen alguns cereals. Quan va canviar la seva alimentació i va eliminar aquest ingredient de la seva dieta, va començar a treure molts més bons resultats, se sentia més a gust, més bé amb ella mateixa, no estava tan cansada, no queia malalta tan sovint, va canviar radicalment. És a dir, canviar l'alimentació li va canviar la vida, però també els resultats en la seva vida esportiva. Però clar, el gluten justament sembla que estigui una mica a tot arreu, perquè molts embotits porten gluten, mengem pa a tota hora, després ens agrada menjar pizza, pasta, i és com, ostres, que difícil ho tenen els celíacs. Llavors què fan? Han d'anar a consumir productes que són productes fets amb gluten, però que després li han extret el gluten, total, allò superprocessat i tampoc és saludable. Justament aquí, el que intento exposar una mica en el llibre, que també és el que em va transmetre l'experiència amb l'Anna Comer, és que hi ha molts aliments que per la seva naturalesa no tenen gluten, que no cal anar a buscar un processat en el que li han extret, sinó que ja hem de buscar ingredients que no en tinguin per si. Tenim un mill, tenim una quinoa, un amaranth, un tef, un gra de fajol o blat sarraí, tenim una sèmola de polenta que ve del blat de moro, com podem cuinar aquí, i hi ha diferents ingredients que sense processar-los no tenen gluten. I a més és bastant més barat que comprar un processat que ha sigut un procés industrialitzat i per tant s'ha encarit en el preu final. Aquí el que fem és, en el programa Cuinem un dolç, en el llibre hi poso també algunes recetes en salat amb sèmola de polenta, que és superfàcil de cuinar, perquè és bullir aigua i tires, ho remenes i quan s'ha hidratat en 3 minuts ja ho pots treure i és superversàtil. La pots fer servir des d'una base de pizza fins per fer pastissets. Aquí ho vam fer una mica de cacau i una llet dolça d'ametlla, que vam utilitzar i van quedar dolços i vam fer pastissos, que amb els celíacs els costa molt trobar pastissos i postres. Hi ha diferents maneres de cuinar-ho. Aleshores, no tothom que és celíac són els únics que han de menjar sense gluten, sinó que també nosaltres és com, en el llibre intento que fem com una autoreflexió de dir estic menjant massa gluten perquè en el fons si em passo acabaré fent malbé els nostres intestins. Potser a mi no em causarà una intolerància o una al·lèrgia com la celiaquia, però potser els meus fills sí, o potser senzillament el que estic és empitjorant la salut intestinal i per tant les meves digestions. I tinc la sensació de panxa inflada, tinc gasos, anem a sanejar els nostres intestins i el primer pas és intentar reduir, no cal treure, però sí reduir el consum de gluten que tenim. I en el llibre el que intento una miqueta és fer aquest plantejament. Que una persona que ho ha patit ho va transmetre d'aquesta manera. I res, aquí teniu el llibre en castellà, també ha sortit en aquest any ja, primer vam fer l'edició en català. El pròleg és de la Gemma Mangual, que ella és una persona que està molt sensibilitzada també amb la bona alimentació i a més també forma una mica part del projecte perquè quan vaig parlar amb l'Ona Carbonell vam dinar en el seu restaurant i va ser una persona que sempre ens ho va ficar tot molt fàcil i ella en el pròleg també ho explica, fins a quin punt per ella és important, no només com a esportista sinó com a mare també, que era menjar sa. I fins aquí. Moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta, aprofiteu i estic disposada ara a respondre-us-ho.